nada, ¿no? Desde la niña era el bosque. Y había una vagada, dos yemas que tenían una casa de bosque. Estaban estallando dinero para comprar una niña. Una bola, la pilla va a poder comprar a la niña. Vale, al para. Niña, sorta a mí. Es para de las mes. Al día següent. Els dos van anar a una botiga. Quan van arribar, el noi els va dir... Va dir la nena molt trista. Anem a casa. Li va dir el germà. Tornant pel bosc, anaven tristos i es van seure al costat d'un arbre a parlar. Quina mala sort tenim, ens agradava molt aquella nina. Vull tenir una nina. Va dir el nen. La nena es va quedar mirant l'arbre que hi tenia just al davant, perquè li havia semblat veure alguna cosa dintre del seu tronc. Es va aixecar i ho va agafar. És una nina, és una nina! Va quedar anant cap a sol germà. Els dos van anar a casa molt il·lusionats. Aquella nit. La nena no podia dormir. Solament pensava en aquesta nina tan maca que hi havia trobat. De sobte va sentir un soroll, escarrifós i molt agut. Però va pensar que era el pare fent sorolletge amb la boca, com tot el desnet, i no li havia donat importància. El matí següent, va dir la nena. Va dir el nen. No te prometes, jo aquella nit estava treballant. Els nens es van quedar sorpresos perquè es va dir el pare. Va arribar la nit. La nena s'acostava fent passos i afilant el ganivet. Va pujar per les escales per amagar-se l'habitació del pare. En aquell moment estava apagant la televisió per anar a dormir. No va veure la nina amagada a l'armari i es va posar al llit. I havia tancat els ulls per no tornar-los a obrir mai més. El soroll del ganivet es va fer més fort. Que va despertar els dos germans. Pare, on estàs? La porta de l'habitació dels nens es va tancar de poc. Diuen que mai es va trobar els nens. També diuen que si vas al bosc per la nit s'escolta amb sorolls i que si acampes allà et trobaràs a la nina maleïda.